La sala gran del Teatre Cursal de Manresa acull aquests dies l'espectacle Som el que som, en el marc del projecte educatiu Fem Dansa, un projecte adreçat a alumnes de tercer i quart d'ESO amb l'objectiu que els joves participin en un espectacle de dansa contemporània. El Fem Dansa arriba enguany a la 7a edició i ja en fa 4 que la producció compta amb el Mercat de les Flors. El coreògraf d'aquest projecte artístic és escollit cada any per concurs. La direcció artística d'enguany va a càrrec d'Inés Boza, de la companyia de dansa Senza Tempo. L'Escola Municipal de Nou Barris de Barcelona serà l'encarregada de posar-hi la música. Que els alumnes de l'institut preparen amb només 9 sessions, amb uns formadors que van a les seves classes, preparen l'espectacle. Però no és un aprendre's cadascunes coreografies i després les fan aquí per separat, sinó que és muntar tot un espectacle. Els nois i noies dels diferents centres treballen junts, es coneixen aquí a l'escenari i per tant també, a part de l'espectacle que fan, hi ha un treball important de treball en equip i d'ajuntar la feina que han anat fent tots per separat i posar-ho sobre l'escenari. El cos de dansa el formen alumnes de tercer i quart d'ESO de 4 instituts de la comarca del Bages, l'Institut Llobregat de Sallent, l'Institut Quercus de Sant Joan de Vilatorrada, l'Institut Castellet de Sant Vicenç de Castellet i l'Institut de Porreig. Doncs mireu, nosaltres és el quart any que hi participem, participem des de Sant Joan, des de l'Institut Quercus, i hem anat repetint perquè com a experiència ens sembla que és molt positiva, tot i que és un format en què no participa tot el centre, sinó que participen un grupet d'alumnes, en aquest cas des d'una optativa, ens sembla que hi ha un treball que és el propi de dansa, que és aquest bloc d'expressió que en els centres de vegades treballem poc i arriba poc, i per altra banda també hi ha aquesta part més humana que en els nanos els hi suposa doncs, una mica sentir-se i sentir-se ells i sentir-se com a grup. I llavors, potser de vegades per l'edat que tenen són una mica reacis a l'inici del projecte quan engeguem, però sempre el regust que ens ha quedat, tant a professorat però sobretot a alumnes, és com molt interessant i molt enriquidor, em sembla. Som el que som és un clam unànime dels joves on ballen les seves inquietuds a través d'una coreografia de moviments que recull les inquietuds, pors i somnis. Ahir a les 8 del vespre ja es va poder veure a la sala gran del Teatre Cursal i es podrà veure també avui a les 8 del vespre.